L'era de la IA, o millor dit, l'era en la que tots i totes serem operadors d'IA, serà construïda sobre les següents grans bases o no serà. Serà construïda sobre el cloud, sobre els grans hiperescalars i també sobre els més especialitzats, sobre els més petitons, però més adaptats a aquesta era de la IA. L'era de la IA serà serverless o no serà? I serà de serveis administrats o no serà? I això també vol dir que l'era de la IA es sustenta i es sustentarà sobre el paradigma del low code o no code. La IA no es programa, la IA es configura, la IA s'opera. Operant-la, tots serem proveïdors d'IA.